Un lynx ibèric de 3 anys ha estat trobat mort i amb més de 300 perdigons d'escopeta a la zona del Guadalmellato, a Còrdoba. L'animal, de nom Marvel, ha estat localitzat gràcies al ràdio collar, que portava per ser una espècie en perill d'extinció. Al seu compte de Twitter, el director del programa de conservació de lynx ibèric, Miguel Simón, ha explicat que la necròpsia de l'animal revela que el van disparar molt a prop, a boca de canó. Ja són 20 els lynx ibèrics morts aquest any, 2018. És una espècie en perill d'extinció. L'any 2002 només hi havia 100 exemplars a la península ibèrica. Ara n'hi ha uns 550 gràcies als esforços de conservació.